vaig en autobús i m'ha sortit el trajecte que faig amb els autobusos precisament que agafo i m'ha sortit l'emissió de contaminació que fan i tots els gasos bons i dolents que emeteixen, els quilòmetres i tot el trajecte concret. Però l'objectiu era tenir dades de tots els escolars de l'Eixample per veure quines emissions produïen i com es desplaçaven als centres educatius. De manera que en una segona fase, quan en el web ja hi hagués tota aquesta informació, cada centre fes propostes de projectes. És un projecte de sensibilització ambiental perquè ens hem adonat que al marge de les accions que intentem per promoure els canvis polítics necessaris, també és molt important acabar de treballar tota aquesta pota de la consciència sobre la problemàtica de contaminació atmosfèrica, bàsicament perquè és com una cosa que no veiem i com que no veiem no entenem fins a quin punt ens afecta. És com si la gent no es preocupés pel planeta, o sigui, molta gent diu no, que és molt dolent, no sé què, però tampoc fan res al respecte. Ja, perquè és que si són només uns quants, doncs no serveix de res, hem de ser molts per canviar-ho tot. Sí, hem de treballar tots en l'equip i en comptes dels cotxes dièsel, posar cotxes elèctrics, que la gent vagi més en bici, eliminar el paper d'alumini del mercat,